sometent. I quan el conseller de la ciutat alçava al cel l'espasa i la bandera, ja en llop amb la casaca de soldat i el lladre de la terra forastera ens ho deixaven tot esmicolat. Feia un sord ronc com un grinyol de fera, la campana de Sant Honorat. I després, quan vingué la mala nit i s'ensorrà per sempre aquell delit, i era nostra florida ciutadana cementeri, misèria i cos podrit, pell que tremola i llavi que demana, amb un plorar de ràbia i de despit, plorava la campana. 4 anys més tard, diuen que el rei prudent feu despenjar aquella campana altiva perquè havia tocat a sometent amb la veu una mica massa viva. La varen dur entre brases i carbons, somicant digué adéu de les germanes, i la van fondre sense més raons, i del metall en varen fer canons per ofegar la veu de la campana. I ara, Déu sap el temps que s'ha escolat des del setembre de la mà banyada. Des del rei que, escanyant la llibertat, amb la mà va deixar-nos profanada la campana de Sant Honorat. Però poc es pensava el rei valent, amb tanta voluntat i amb tanta fúria, que campana que toca sometent, el foc no li fa injúria. Que si aixeca la forca i el punyal i l'ungla de les bèsties s'encomana, a la campana no li fa cap mal, perquè el so de la campana és immortal i encara sona la campana. Encara sona. Hi ha qui no la sent, qui té l'orella molt resposa, qui la part amb un mal pensament, però encara repica sometent. Nostra campana fosa. Vosaltres, gent de bona voluntat, catalans de tota hora, no sentiu caminant dins la ciutat la campana de Sant Honorat? No la sentiu com plora? Escolteu, escolteu quin so més fi. No és el cor que us enganya, tant si seguiu les mentes del camí, com si palpeu el cor de la muntanya, tant si aneu amb la rella dins les mans, tant si el rem us fariga o us aplana, si sou pobres, cridaires o bergants, fills de lluita o de calma casolana. Tant se val que si sou catalans hi ha una cosa que us farà germans, aquest so i aquest plor de la campana. La varen despenjar de vora el cel. I encara més amunt ara repica. Ni grapa de botxí ni foc cruel de mal no poden fer ni gens ni mica. Canons i lleis i forques, això rai. Se'ns menjaran segons la seva gana. Però ningú pot ofegar-nos mai la veu de la campana.